persona que viu al Mediterrani, que viu a Catalunya i que viu a Cadaqués, amb el qualsevol alcalde amb el qual s'hagi escollit el poble de Cadaqués per realitzar aquesta prova pilot. Una prova pilot que serà pionera en tot el que és l'entorn del Mediterrani. Clar, la gent va preguntant. Sí. I pregunten perquè, clar, diu, les envases només seran els teus d'aquí. No. Jo dic, no, no. I aleshores, el codi aquest és un codi que identifica el... I la resta de plàstics, recorda't, envasos. Envasos, els plàstics no envasos van a altres. Vale. I després, quan ja tinguem tot el pes caracteritzat, separarem entre refrescs, sucs, jets, vale? Vale. Aquesta és la seva botiga, llavors, aquí representa el passat, encara que sou l'Andreuet, i el futur, que és present. I el seu net, que és Liu, serà qui posarà s'empolla dintre de la màquina i inaugurarà la prova pilot. Vinga, Liu. Comença Cadaqués una prova pilot de reciclatge d'envasos. El retorno d'envases que funcionó en Espanya hasta los 80 ha vuelto a este pueblo costero. Els 5 cèntims es pagaran per endavant i quan es retorni l'envas seran retornats. Cadaqués ha posat en marxa la primera prova pilot d'un sistema de retorn d'envasos per a un municipi de Catalunya. El retorn... Bé, el que hem vist a Cadaqués ha estat impressionant precisament per la seva simplicitat. Poder veure com un sistema que no deixa de ser innovador i que comporta una alta tecnologia, en canvi és aplicable d'una forma simple. I a darrere d'aquí veure que hi ha tota una economia que genera ocupació, una economia que genera riquesa i que estalvia molt. Els partits ecologistes van una mica endavant amb coses que són inviables econòmicament, però en canvi pensen en el futur, per dir alguna cosa, no? I el món empresarial ens posem al cap, les mans, i pues que això val caríssim. És a dir, com ho podem fer? Per això que tenim que fer, sigui competitiu. I això és el que consisteix a l'ESDM. Avançar cap a un sistema autosostenible econòmicament que, a més, respectuós amb el medi ambient. En la prova pilot hi han participat 10 establiments i al llarg de les 11 setmanes de durada se'ls ha retornat 81.000 envasos. Això equival a un 76% de les vendes i a més aquest nivell de retorn hem vist que ha anat evolucionant i estem especialment contents perquè a l'última setmana de la prova s'ha arribat a superar el 90% de retorn d'envasos. Tothom que ha participat se sent orgullós d'haver-ho fet. Estan orgullosos de veure que hi ha un sistema, que és com el que es feia abans de tota la vida de tornar el casc, que funciona i que a més saben a dins seu que allò que estan fent a l'acte aquest serveix per reciclar de manera.